Just fa un any, l'anella mediterrània vivia 10 dies intensos amb la celebració dels Jocs al Mediterrani. Ara s'espera un cap de setmana en què se disputin prop d'una desena de competicions diferents, les més esperades, les del Campionat d'Espanya Sub-23 d'Atletisme, una de les proves més rellevants al calendari atlètic estatal que acollirà més de 600 joves promeses. Des de les federacions catalana i espanyola s'espera un gran nivell, ja que els atletes lluitaran per assolir la marca mínima que els doni el bitllet pel Campionat Europeu Sub-23. Quasi és l'última possibilitat per molts d'ells i elles de fer la marca mínima per als campionats d'Europa, de sub-23 que es fan a Suècia a continuació. Estic ben segur que la competició serà un èxit, hi ha suficient aquí classe, categoria i treball per tirar endavant aquest campionat com s'han tirat endavant altres competicions. Aquest dijous s'anunciarà la llista definitiva dels atletes que participaran al campionat. Una de les tarragonines amb opcions de medalla és la campiona de Catalunya júnior de llançament de martell, Belén Bermejo. A veure, esperem que estigui entre les 8 millors i bueno, si aconsegueix medalla ja seria fantàstic. Però és molt complicat, són dures aquestes proves i a nivell estatal encara més. L'anella també veurà el final del Campionat d'Espanya de tenis taula que se celebra al Palau d'Esports des del 15 de juny i la piscina Sílvia Fontana acollirà el Campionat de Catalunya juvenil masculí de waterpolo, tot plegat amb la inestimable col·laboració de prop d'un centenar de voluntaris.